Entre març i juny s'han empadronat a Menorca més de 1.500 persones, tot i que durant bona part d'aquest període la mobilitat va quedar restringida per l'estat d'alarma. Els ajuntaments amb més urbanitzacions han detectat que alguns d'aquests nous empadronaments són de peninsulars, bàsicament de Barcelona o Madrid, amb segones residències a l'illa, i que volen romandre-hi si es torna al confinament. En el nostre municipi hi ha moltes persones que tenen unes segones residències, doncs es planteja en algun moment poder ser confinar aquí a Menorca o poder venir en el cas que això passés. També hi ha algunes altres persones que s'empadronen aquí per fer feina de telemàticament des d'aquí. El darrer mes de juny s'han empadronat 100 persones. El normal està damunt 35-40 persones. Però les gairebé 1.600 persones empadronades al segon trimestre d'enguany a Menorca són un miler en manco que en el mateix període de l'any passat. És l'altra cara de la moneda. Les xifres davallen perquè no han vingut ni vindran treballadors eventuals de temporada que acostumaven a empadronar-se a partir de primavera. Con las normas que hay en este momento, tienen, antes de que entre a trabajar otro trabajador, tiene que haberse sacado a todos los trabajadores del ERTE. Así que los eventuales lo tienen francamente mal, muy mal. Prácticamente no van a venir eventuales. A més d'empadronar-se presencialment, també hi ha l'opció de fer-ho telemàticament. Això sí, és necessari disposar d'un certificat digital.